Aquí, Ona Barcelona, 103.5 FM, Ona Barcelona, una emisora d'Ona Catalana. Aquí, Ona Barcelona, 103.5 FM, Ona Barcelona, una emisora d'Ona Catalana. Molta atenció, la setmana vinent, Ona Catalana comença a emetre pel 103.5 de la FM. Si vols continuar escoltant Ona Música, passa al 96.0. Repetim, 96.0. És l'última oportunitat de fer el canvi. Dues freqüències, dues ràdios diferents. Ona Catalana, 103.5. Ona Música, 96.0. Ona Atenció, sisplau, atenció. A les ordres del Xavi Rodríguez, el programa Fora de Joc presenta les següents alineacions. Mireia Canalda, Cristóbal Chassent, Alan Lillo, David Cervelló, Guillem Soler, Luis Mi Pérez, Israel Planas i Òscar López. Bon dia i gaudeixin de l'espectacle. Oh,
Vamos a hablar por Ona FM. ¡Qué risa!